Volem per necessitat, però també per convenciment, seguir impulsant polítiques per totes les persones. Insistint en les polítiques socials. La transparència, la identitat municipal i de país. Trabajamos por un modelo propio de ciudad basado en los principios de libertad, igualdad, cohesió i identitat. Nosaltres som gent amb compromís amb la ciutat i amb el país, que volem participar i participem de la comunitat per millorar-la i per formar-ne part activament. I hem sabut sumar i obrir-nos. Treballar amb empatia, sense prejudicis, amb la ment oberta, sabent el que és el millor per fer avançar Terrassa i Catalunya. El 22 de maig decidiu com seguim fent camí. Junts podem anar més lluny. Camí d'una ciutat socialment més justa, nacionalment més compromesa.